Ep, família, guateu, ara anem a fer una sorpresa a un parell dels nostres clients que hem triat de manera totalment a l'atzar i els hi regalarem una selecció dels nostres gazpachos 100% natural. Vinga, va, anem a repartir els 10 litres de gazpacho. Som-hi, ja el tenim aquí. Bones, que ets la Maria Eugènia? Et vinc a portar una sorpresa. 10 litres de gazpacho. Et poden tocar, et poden tocar. Bones! Hola! Qui tenim aquí? Bones! Mira què t'aporto! 10 litres de gazpacho. 10 litres? Bueno, t'ha tocat el gordo. I això és per tu. Sí, que molt. Moltes gràcies a tu. Bueno, Maria Eugènia, disfruta'ls molt. Ja anem a fer una miqueta de xef aquí, una miqueta de... Home, t'ensenyes alguna recepteta. Exacte, algo ràpid i fàcil. Que vagi bé. Però que l'Eva, jo diria que l'Eva està a casa, eh? Bones, Eva! Hola. Mira què t'aporto! Gazpachos! Bueno, sóc la fan number one, sí? De gazpacho, eh? Vaita, ja mira. Ho sabeu, eh? Mira. Ostres! I més que te'ls arribaran. Vale? Moltes gràcies! Moltes gràcies, m'encanta! Vaita, mira. Hola! Per... Bones! Gazpacho! Mira cap aquí. Us portem... Tu hermana me dice, dile que te os hagan un abuelo para el gazpacho. Doncs mira, us portem 10 litres de gazpacho. Ostres. Disfruteu-los. Moltíssimes gràcies. I perquè ja sabeu que sense gazpacho no hi estigo. Exacte. Gràcies. Que vagi bé. Jo vos dic ja, molt bé. Gràcies. Bona família, què millor que amb aquestes vistes i una miqueta de gazpachito, el suau, que no repeteixi. La feina ja està feta, però tu estigues atent i atenta perquè pots ser la pròxima persona que et toqui qualsevol cosa. Vinga, família, ens veiem i molt del gazpacho.